Han continuat aquest dissabte els actes de la Festa de l'Arpia amb Balaguer medieval que la ciutat celebra durant tot el cap de setmana. Els actes de l'Arpia van començar aquest divendres amb l'obertura del mercat medieval a la plaça del Mercadal, un mercat que es continua celebrant durant tot el dia d'avui, cosa que ha fet que aquest matí el mercat setmanal dels dissabtes s'hagi hagut de traslladar a l'avinguda Pere III. Amb aquesta mesura es vol facilitar que les parades medievals puguin estar més dies, més hores aquí a la ciutat. Arran del trasllat del mercat setmanal a l'avinguda Pere III, es tallarà el trànsit en tota la via i tampoc es podrà accedir als pàrquings de la zona durant tot el matí. Sí que es podrà aparcar a baix al riu. Així ho ha explicat el Paent Cap a Ràdio Balaguer. De cara a properes edicions, Vidal confia que la possibilitat que les parades medievals puguin ser més dies aquí a Balaguer faciliti que n'hi hagi més que vulguin venir i participar en la Festa de l'Arpia. Aquest any, però, no es notarà aquest increment, ja que per qüestions de la pandèmia, la paeria ha limitat l'aforament, el nombre de parades assistents.